Hola, demà a 2:15 de la tarda a l'Auditori de la Mercè de Girona, Tristes guerres. És el títol que hem posat a l'homenatge que fem a l'Eduardo Rincón per celebrar el centenari del seu naixement. Vaig tenir la sort de viure al costat d'un home bo, honest, generós, lluitador, un gran compositor. Si veniu, amb el regal de la seva música i la seva poesia, el coneixereu una mica més. Quan la Rosa i en Salvi del grup de dansa incògnita, el grup que demà fem la performance, em van preguntar quins sentiments m'havien portat a fer aquest homenatge, vaig pensar en Gaza i en la crueltat i la guerra que encara hi ha per tot el món. I de seguida vaig trobar les paraules: amor i vida. Per cert, l'entrada és gratuïta. Us hi esperem.